Activitats. Hola de nou! Heu trobat on podien ser els 6 caramels de la tieta Ipa? A totes les solucions que havíem trobat se n'hi afegeixen 18 més de noves. Creieu que les heu trobat totes? Atureu el vídeo i rumieu. Podíem tenir totes aquestes noves solucions que s'afegeixen a les que ja vam trobar en el vídeo anterior. Fixeu-vos que se n'afegeixen 3 amb els nombres 6, 0 i 0. 6 amb els nombres 5, 1 i 0. 6 més amb els nombres 4, 2 i 0. I 3 més amb els nombres 3, 3 i 0. Atureu el vídeo i compareu. Molt bé, ja heu vist que, com sempre ens diu Solver, per ser bones i bons matemàtics és important mirar de trobar totes les solucions possibles als problemes i per això és molt útil ser persones endreçades. A reveure!